Hola, bon dia i bon any. Soc Joan Oller, soc el director del Palau de la Música Catalana i em plau donar-vos la benvinguda a aquesta institució emblemàtica. Ens trobem a la sala assaig de l'Orfeó Català. L'Orfeó Català va ser l'entitat que va fer construir el Palau de la Música i ens trobem sota de l'escenari del Palau. Un dels secrets de l'acústica del Palau és que hi hagi aquesta sala sota que fa com un efecte de tambor i millora l'acústica, la projecció del so. Des del Palau de la Música, donar la benvinguda i expressar el nostre compromís cap al programa Apropa, del qual estem molt convençuts. Som de les entitats que més places hi posem i de les entitats també que més sol·licituds rebem, o sigui que més participants rebem, i això ens fa molt contents. Jo, a més, personalment vaig intervenir en una vida anterior en l'origen de l'Apropa i, per tant, em fa molta satisfacció veure com segueix, i el que vull, a part de donar-los la benvinguda, és també donar-los les gràcies per com ens ajuden a un dels nostres objectius principals, que és aconseguir que tothom tingui accés a la cultura, que tothom pugui participar i gaudir de les nostres propostes culturals, en el nostre cas majoritàriament musicals, però en general de qualsevol forma de cultura. Per tant, moltes gràcies i molt benvinguts al Palau, i espero que sigui profitosa la jornada. Bon dia, moltes gràcies, Joan. Ens fa molta il·lusió ser aquí al Palau de la Música. Com diu el Joan, és un dels equipaments que més es visiten durant l'any. I crec que gairebé totes i tots espero que ja hagueu passat per aquí, i si no, assignatura pendent. En tot cas, avui us presentarem els espectacles d'hivern, primavera 2023, d'aquí de la ciutat de Barcelona. Hi ha més espectacles dels que trobareu en el dossier, d'acord? Per tant, en el web us recomano que ho mireu, ho torneu a mirar i que navegueu, sobretot. Agrair-vos moltíssim que estigueu aquí, que pugueu invertir aquest temps en exercir els vostres drets culturals, els vostres drets d'accés a la cultura. Avui venia pensant que, no sé si teniu propòsits, a mi no m'agrada gaire això dels propòsits any nou, però us en proposo dos. El primer és que conqueriu o visiteu espais que no hi hagueu anat mai. És a dir, si no heu anat a la Fundació Sunyol o al Centre Moral de Gràcia, espais més petits, potser que no us ha vingut al cap que hi podíeu anar, amb l'Apropa hi podeu anar. Per tant, conqueriu espais, aneu als espais, demaneu, sol·liciteu, reclameu, són els vostres drets. I des de l'Apropa, d'alguna manera, el que intentem és facilitar-ho o ser un pont. I l'altre propòsit és que si com a educador o educadora encara no has gaudit d'una de les experiències de formació que es diu Educar amb l'Art, a l'última pàgina del dossier ho teniu, doncs que també invertiu un dissabte o un dia entre setmana a venir 4 hores a gaudir d'aquesta formació que fem exclusivament per vosaltres, on us ensenyem a fer servir les arts en el vostre dia a dia. Això sí, és per les educadores, les professionals, les treballadores socials, etc., que ateneu a les persones en els vostres centres. I finalment, agraïm moltíssim a la Marta Puig de Rajols, la nostra companya, que ha organitzat l'acte, i també tots els tècnics i tècniques, sigui de Subtil, d'aquí de mateix de la Casa del Palau o de l'UQI, doncs moltes gràcies. I dit això, agafeu aire, que ja sabeu que aquesta sessió és intensa, una mica llarga, però que val molt la pena. I de nou, moltes gràcies, Marta. Bon dia, benvinguts i benvingudes. Moltes gràcies per venir. Gràcies també al Palau per acollir-nos. Intentarem ser breus. Avui hi ha molts programadors presentant la programació d'hivern i de primavera. I sí que hi ha un parell de programadors que no han pogut venir, que això ho podreu consultar al web, que són el Caixa Fòrum i els Teatres de Focus. Tots aquests els podreu veure al web. I la resta, comencem ja. No m'agradaria allargar-me gaire. Com us ha comentat la Clàudia, el dossier potser no coincideix amb el que us presentaran els programadors, per tant, tot el que tingueu teniu espai per apuntar pels dubtes que tingueu, i si teniu dubtes pels programadors, no sé si tindrem temps per preguntes avui, teniu els contactes dels programadors de cada equipament al dossier. I res, dono la benvinguda al Darío del Palau de la Música. Començarem amb el Palau. Benvinguts. Comencem aquesta conquesta d'espais, com deia
la Clàudia, i és una conquesta que és una oportunitat tant pel descobriment com per aquells que sou melòmans de pedra picada, que realment doncs, la diversitat dels vostres col·lectius fa goig perquè ens trobem perfils molt diferents. Per això, dins de la tria que hem fet des del Palau, em permeto començar per l'origen de tot, que seria, si parlem de l'origen de moltes coses a nivell musical, estaríem parlant de Claudio Monteverdi, del qual es diu que va compondre la primera òpera, que és el Ritorno d'Ulisse in Patria, i també va ser origen fins i tot d'una certa concepció també de la música moderna, que també us comentaré després. I com pressuposem que molts dels vostres col·lectius doncs, són melòmans, com deia, de pedra picada, la primera obra que us volia presentar és aquest Ritorno d'Ulisse in Patria. És una òpera de 2 hores i mitja, amb pausa, això sí, per a aquells que realment es vulguin endinsar en el món monteverdià. És una obra basada en l'Odissea d'Homer, composta el 1640, que es va estrenar a Venècia i bé, doncs, com molts deveu saber, doncs, relata l'arribada a Ítaca, tot i que aquesta arribada paradoxalment és l'inici de moltes coses de la concepció pròpia de l'òpera. I es representa en versió concert al Palau, amb una constel·lació d'intèrprets fantàstica. A la fotografia teniu el Marc Patmore, però també tenim la Sara Mingardo, la formació d'Europa Galante amb Fabio Biondi. És a dir, és una constel·lació ideal per apropar-se al fet operístic en concert al Palau de la Música. Però també deia que de Monteverdi es diu que també és el pare de certs aspectes de la música moderna, des del pes del text sobre el so, l'ús de la dissonància i el cromatisme en el so precisament amb capacitats expressives i fins i tot l'impuls de la creació de nous instruments. En aquest sentit, l'altra proposta relacionada amb Monteverdi que us presento són les Notte Giorno, que fan un espectacle que es diu Club Monteverdi, amb un fort component teatral en el qual 6 personatges es van trobant en cites creuades amb la música i els madrigals de Monteverdi com a fil conductor. Relacions inflamades, desesperades, hilarants, és a dir, hi ha un component dramàtic molt venecià amb la música de Monteverdi. I aquesta és la primera invitació que us volia fer d'inici amb l'origen de tot, que és Claudio Monteverdi. I l'origen del Palau podríem dir que és Johann Sebastian Bach, podríem dir d'alguna manera, podríem dir fins i tot que és el compositor convidat a perpetuïtat, pràcticament, perquè es diu que l'origen de l'Orfeó català bona part neix del desig del fundador de Lluís Millet i Pagès d'interpretar música de Bach a Catalunya. De fet, el Palau de la Música va ser la seu de l'estrena a l'estat espanyol d'obres d'art com és la Missa en Si menor o la Passió segons Sant Mateu. La Missa en Si menor, la primera vegada que es va interpretar a l'estat espanyol és el 1911 i la Passió segons Sant Mateu el 1921, aquí al Palau. Per això són obres del repertori que ens prenem molt seriosament al Palau de la Música, per això convidem els millors intèrprets possibles a nivell mundial. En aquest cas tenim la Passió segons Sant Mateu amb Vox Luminis i Philippe Meunier i la Passió segons Sant Joan amb Philippe Herwege i el Collegium Vocalegen. La Missa en Si menor la tindrem a càrrec de John Elliot Gardiner, que és un director estimadíssim a Barcelona, amb el Cor Monteverdi. És a dir, que entre el Collegium Vocale, Vox Luminis i el Cor Monteverdi tenim una de les formacions de referència per defensar aquestes interpretacions de l'obra de Johann Sebastian Bach. Continuem, com veieu, he estructurat una mica la presentació al voltant de compositors. De Ludwig van Beethoven hi ha dos elements que ens demostren el seu component universal, allò que ha aconseguit traspassar les fronteres del temps. Un és el propi fet que aparegui a la bocana del Palau representant aquesta universalitat. Si entreu a la sala veureu a la mà dreta el bust de Beethoven i a la mà esquerra el bust de Josep Ansel Clamer, que és l'impulsor de tot el moviment coral català. En aquest sentit, nosaltres, ja des del propi escenari del Palau, tenim aquest component de local i aquest component d'universal que es fonen en l'escenari de la nostra casa.
I l'altre component pel qual Beethoven podem dir que és universal és l'abast popular que ha tingut la seva obra al llarg de generacions i generacions. Un d'aquests símptomes és, per exemple, l'ús de la música de Beethoven en bandes sonores, i us poso un petit fragment. Farem aquí al Palau de la Música, la diapositiva anterior, amb l'OBC, en la qual s'interpretarà aquesta setena sinfonia de Beethoven. És un concert on també participarà l'Orfeó Català amb variacions del cant dels ocells per cor i orgue amb l'organista titular de la Sagrada Família, el Juan de la Rubia. És a dir, serà un programa en el qual tindrem gran sinfonisme i en el qual doncs, també tindrem, com deia abans, aquest diàleg entre allò local i allò universal, cant dels ocells, setena sinfonia de Beethoven, amb l'Orfeó Català i el Juan de la Rubia. No es pot fer res després de Beethoven. Això deia Franz Schubert, però el cas és que sí que va fer alguna cosa Franz Schubert. De fet, el llegat romàntic que ens deixa és impressionant. Nosaltres, un petit tas que us proposem de la música de Schubert és a través de la integral de sonates per piano que està fent Paul Lewis, que és el senyor que apareix a la imatge, i també el cicle de cançons de la Vella Molinera, que sí que té un punt més narratiu per si això us serveix als grups doncs, per poder preparar els concerts. La Vella Molinera és un cicle de cançons basades en poemes de Wilhelm Miller, que era un poeta romàntic, poeta de capçalera de Schubert, perquè també va ser qui va fer els textos als quals es va basar el viatge d'hivern. I bé, és un cicle de cançons que van des de l'enamorament, al desengany, a la desesperació, per tota una gamma de colors i de sentiments que en els cicles de Schubert estan perfectament delineats, i per això també són concerts que a nivell musical són extraordinaris, però fins i tot a nivell narratiu poden ser seguits a través del text i del treball de la poesia. Parlant una mica més ràpids també, ara us posaré, parlant de relacions amoroses que van davant de la seducció i de la delicadesa de Schubert, doncs ara passem a la tragèdia i als aires marcials d'aquesta peça. Aquestes notes que formen part també de la cultura popular, de fet, és Romeo i Julieta de Sergei Prokofiev, que s'interpretarà aquí al Palau el 23 de febrer amb l'orquestra d'Anvers sota la batuta de Lin Chan. És un ballet, com deia, inspirat en una de les grans històries immortals de William Shakespeare, una composició estrenada al 1940, que encara també resisteix prou bé als nostres dies, i fent un lligam anecdòtic amb el que deia de la universalitat de Beethoven, l'ús de les bandes sonores, doncs, per tota aquella gent que es vulgui apropar a la música clàssica, doncs, des d'aquesta vessant més popular. Des d'un punt de vista anecdòtic és una obra que viatja de passatges molt amables fins a passatges com aquesta dansa dels cavallers, que són amb un ritme molt més marcat. I anecdòticament, per exemple, John Williams en la composició de Star Wars, ell confessava que havia fet servir la inspiració de Romeo i Julieta per exemple, en moments de la parada dels Ewoks, en moments de la marxa imperial. És a dir, que són compositors que deixen una llavor que després es manifesta de moltes formes en la cultura popular, i és una de les vies d'entrada que us proposem als vostres grups a venir al Palau, perquè estèticament podran connectar molt bé amb composicions que són del 1940. I si parlàvem del desengany dels cicles de cançons de Schubert i de la tragèdia de Romeo i Julieta, si hem de parlar d'amors convulsos, també podríem parlar de l'amor convuls que genera una figura controvertida com sempre ha estat Richard Wagner, precisament també en aquesta ciutat, on es va fundar una de les primeres associacions wagnerianes gairebé del món, una ciutat que ha viscut molt intensament el wagnerisme, i un wagnerisme que precisament a l'últim assaig del periodista Alex Ross se centra en la potència cultural
de Richard Wagner a nivell ja no només musical, sinó a nivell de cultura del seu temps i fins i tot també d'abast filosòfic. Aquest llibre serà el fil conductor del concert amb l'Orquestra Simfònica del Gran Teatre del Liceu sota la batuta del mestre Pons, en el qual es desgranaran alguns dels passatges més celebrats de Richard Wagner. Aquest concert el completarem en dies anteriors, amb 3 sessions amb conferències gratuïtes del Carlos Calderón, que posarà una mica més en context el llibre, amb el wagnerisme a Barcelona. Són activitats que no les teniu al portal, però les podem activar, tot i que d'entrada són d'entrada lliure. Esteu convidats si també voleu preparar precisament aquest concert. I ja anant una mica més endavant i amb voluntat ja d'anar tancant, algunes propostes també més centrades en el final del segle XX i segle XXI. Us he posat 4 exemples. La Caroline Shaw, que és una compositora resident del Palau aquesta temporada, que ha treballat amb figures tan camaleòniques com la Rosalia, Kanye West, treballant en els seus equips de producció de so, però ella és compositora de música coral, i tenim una matinal el 15 d'abril amb música amb cors femenins, la violinista Mary Samuelson, que farà un viatge molt introspectiu de gran bellesa minimalista, que va de la música de Bach fins a la música de Max Richter, passant per Philip Glass i Arvo Pärt. Ara que s'ha retirat Joan Manuel Serrat, farem un concert que recull part de les seves cançons amb aromes de la Ribera Mediterrània, amb música de madrigal, músiques d'arrel folclòrica de la Ribera Mediterrània, i també celebrarem el 50 aniversari de la publicació del Tubular Bells de Mike Oldfield, amb la formació Opus One i amb la presència de la Maggie Reilly, que és la cantant que va participar en el disc original. Havia preparat un clip, però crec que com anirem justets de temps, bàsicament us diré que aquesta obra d'Arvo Pärt, que és una de les que presentarà la Mary Samuelson, és una de les més celebrades del compositor estonià, i aquells que els hi agradi endinsar-se en la bellesa d'allò que sembla simple però que es va construint gairebé de forma matemàtica en estructures més complexes, però amb un component molt hipnòtic, tot i que a aquest tipus de compositors no els agradaria pas que parléssim en aquests termes, però sí que és cert que és una música molt meditativa i molt introspectiva que també us convidem a gaudir aquí al Palau. I per últim, recordar-vos que també tenim altres formes de gaudir-lo més enllà dels concerts de música de cambra, de concerts sinfònics, de concerts d'òpera en versió concert. Tenim els concerts familiars i escoles en sessió matinal. En la propera convocatòria concretament tenim el trencadís de cançons, les músiques del món i l'espectacle Colors i més colors. Aquest espectacle concretament està centrat en la figura de Lluís Domènech i Muntaner, del qual enguany, el 2023, celebrem el centenari de la seva mort. Per això i volia tancar amb això, és un any especial pel Palau, perquè hi haurà tota una sèrie d'activitats que giraran al voltant de la figura de l'arquitecte del Palau, activitats que van tant des de la música a nivell de conferències o a les visites guiades, que també us recomano, que és un molt bon any, realment, per gaudir el Palau també de forma arquitectònica. I això és tot. Això només és una tria de tota l'activitat que teniu, que la trobareu al portal. I si us he atabalat massa, dir-vos que els textos descriptius de les nostres activitats les hem volgut adaptar a textos de lectura fàcil, per tal que tingueu una mica més de temps i criteri a l'hora de triar les nostres activitats, amb la Susana Domper, que també és la persona amb la qual tindreu el contacte a partir d'ara per qualsevol dels vostres dubtes. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, Darío. Molt bé, doncs, no ho hem comentat, ho teniu a la presentació, al dossier podeu fer les reserves, la sol·licitud de convocatòria fins al proper dimecres 18. Per tant, encara teniu dies, tot el que us expliquin avui encara sou a temps de seleccionar-ho.
Continuem amb un altre dels grans equipaments d'aquí de Barcelona, que és el Teatre del Liceu. Ens presentarà el Pol Avinyó. Què tal? Bon any. No sé si a aquestes alçades ja cal dir bon any a tothom, però bé, aprofito per fer-ho. Comencem amb la darrera part d'aquesta temporada del teatre fins al mes de juliol i començarem, faig amb ordre cronològic, perquè aneu veient més rere més. Després d'aquesta tosca que s'està fent aquests dies al teatre, arriba Macbeth, de Verdi, i arriba amb una de les propostes més interessants d'aquesta temporada, sens dubte, perquè serà la primera producció en solitari que fa un dels artistes mundialment més importants, que és en Jaume Plensa. Tots quan heu vingut aquí heu vist que està ben present a l'entrada del Palau, i ell va demanar de poder fer aquesta obra, el Macbeth de Verdi, que és una de les grandíssimes òperes del compositor de Bosetto, que arriba al Liceu amb 2 repartiments excepcionals, un primer repartiment amb la Sondra Rabanovski i el Luca Salsi, i les altres funcions les cantarà el Selko Lucic i la Ekaterina Semchuk. Per tant, és difícil triar quin dia vols anar a veure, perquè tots dos són dos repartiments excepcionals. I com bé us dic, doncs és una de les grans propostes d'aquesta temporada, perquè no s'ha vist enlloc, serà l'estrena mundial d'aquesta producció, que estarà dirigida pel director titular del Liceu, el mestre Josep Pons. Després, un únic dia, el 17 de febrer, Alcina de Händel en versió concert, dirigida per Mark Minkowski, un dels grans experts en aquest repertori, i possiblement Alcina sigui una de les millors òperes barroques mai escrites. Un tresor, una obra que val la pena conèixer, tot i que és en versió concert, doncs ja sabeu que sempre es fa àgil perquè els cantants, que són un repartiment excepcional, doncs venen i no es queden només quiets, no? Hi ha una certa interacció, per tant ho faran fàcil i agradable per a tothom. Un moment per trencar la monotonia, per trencar amb el que ens passa a la vida quotidiana i que se'ns curi l'ànima amb la música de Händel i amb aquesta obra magnífica que és Alcina. Després, amb el Petit Liceu, el mateix mes de febrer, una proposta que ha travessat moltes generacions, que és la Petita Flauta Màgica. Molts nens que hi van anar fa uns anys enrere ara són pares i han portat els seus fills. És la incombustible Petita Flauta Màgica, de comedians, un espectacle molt actual i que sempre ve de gust. També, ja sabeu, petit format, 75 minuts, molt fàcil de pair. Al Petit Liceu seguim amb Lite Dansa. Ja coneixeu un espectacle que any rere any proposa al teatre el mes de març, que és l'Institut del Teatre fent aquest espectacle, que és el Lite Dansa, amb aquestes funcions concretament per a escolars i públic familiar. Ho teniu tot, ho trobareu totes les dates al dossier. Seguint amb el Petit Liceu, un espectacle que es va estrenar fa 2 temporades, que és el Trencaneu Jazz, basat amb l'obra de Tchaikovsky, i que dona un toc jazzístic a aquesta popularíssima obra nadalenca, que segur que ja l'heu conegut d'altres temporades, doncs també de curta durada i pensada pels més petits, i no tampoc pels més petits, perquè és un espectacle agradabilíssim per tothom que vulgui gaudir-ne. Tornem a l'òpera. Al mes de març hi ha un espectacle on només es fan 3 funcions, que és Les 7 morts de Maria Callas. L'any 2023 és un any que ve carregat de centenaris, i 2 de molt importants que es commemoren dins del món operístic són el centenari del naixement de Maria Callas i el centenari del naixement de la grandíssima Victòria dels Àngels,
que el Liceu també commemorarà, però la temporada vinent, que serà 23-24. I en aquesta, doncs, volem recordar la que ha sigut una de les més importants cantants d'òpera del segle XX i possiblement de tots els temps, amb un espectacle de la Marina Abramovic, que repassa 7 dels grans rols de la Maria Callas i ens porta a l'apartament on va viure Maria Callas. Quan s'aixequi el taló, veureu el pis de parisenc on va viure la Maria Callas i veureu aquestes 7 interpretacions de les grans àries. Sentireu un bel di vedremo de la Madama Butterfly, sentireu l'Ave Maria de l'Otello de Verdi, sentireu el Vici d'Arte de Tosca, els grans rols que ella va cantar amb aquestes grans sopranos, i la Marina Abramovic, que fa una intervenció artística molt interessant, i crec que és un espectacle que està tenint molt bona acollida. Per tant, si voleu commemorar aquest centenari tan important, no us ho perdeu. Una estrena mundial d'una òpera basada d'una compositora catalana, com és la Raquel García Tomàs, que s'estrena al Gran Teatre Liceu, amb una obra de gran format. Una estrena mundial sempre és un repte per qualsevol teatre, i més pel Liceu. El Liceu no és, abans que ho pregunti algú, no és la primera òpera d'una dona que s'estrena al Liceu. L'any 74 ja es va fer la Vinatea de Matilde Salvador, per tant el Liceu doncs aquesta fase ja la té passada des de fa molts anys, les òperes de dones, tot i que hi ha menys, però ja han tingut el seu recorregut a la història de l'escena i el teatre, i també estarà dirigida pel mestre Josep Pons, i no puc dir res perquè, com que és una estrena mundial, doncs no hem pogut sentir la música, no hem pogut veure la producció, que s'està treballant ja, i que pujarà a escena el mes de març. Després, una nit única, el 24 de març, un recital amb 2 dels més joves i grans cantants de l'actualitat, la Sara Blanc, que és de la Ribera d'Ebre, i el Xavier Anduaga, un tenor basc que està als millors teatres d'òpera del món, que fan un recital conjunt de les millors àrees, de les més conegudes del repertori, i és un recital a cant i piano. No és amb orquestra, però hi haurà els moments més famosos, sobretot del repertori del bel canto, que és amb el que són especialistes. Segur que serà una nit màgica i que si hi ha algú que no s'atreveix amb una òpera, doncs aquesta és una bona opció, perquè aquí hi ha els highlights de les òperes, els moments més famosos, i la durada diu 1h30, bé, està per determinar, però anirà per aquí. El mestre Pons ha iniciat un projecte importantíssim amb l'Orquestra del Teatre i farà l'integral de les simfonies de Mahler, el gran compositor que ha influenciat a tants i tants músics del segle XX, i el mestre Pons doncs, farà el 2 d'abril la imponent tercera sinfonia, una sinfonia d'aquelles que t'has de posar el cinturó a la butaca, perquè doncs, hi ha més de 100 músics a dalt de l'escenari i és una obra importantíssima del repertori simfònic. Tornem al Petit Liceu amb l'espectacle Miralls, que es fa a la Sala Foyer el mes d'abril. Sabeu que és un espectacle doncs, també d'aquest petit format on hi ha uns músics i és molt interactiu. És un espectacle molt proper, tens tot el que passa davant teu, gairebé sembla que tu formis part de l'espectacle, una proposta interessantíssima. També al foyer hi haurà el quart llibre de madrigals de Monteverdi amb aquest petit format i com a inici del que és l'òpera. Ja ho explicava el Darío fa un moment molt bé, doncs que Monteverdi és l'iniciador de l'òpera i aquí, doncs, abans que fes les seves òperes, els seus madrigals, doncs, com aquest exercici abans de l'òpera, també amb aquest petit format, molt a prop dels músics, poder viure aquesta experiència és realment impressionant. Seguim amb òpera a l'escenari gran, la Manon de Massenet, una de les millors òperes franceses de tots els temps, 2 repartiments excepcionals, Nadine Sierra i Javier Camarena, però també a Penepati i Amina Edris, tots 2 excepcionals, tots 2 guanyadors dels més importants concursos de cant dels darrers anys, que faran les delícies d'aquesta obra
que sempre fa emocionar. Massenet és aquest compositor que té aquest toc francesat tan dolç, tan ensucrat, que sempre agrada, sempre emociona. Després tornem al Petit Liceu, la nit de Sant Joan, un homenatge al gran compositor català Robert Gerhard i el seu ballet, la nit de Sant Joan, doncs pensat amb aquesta petita escenografia per públic escolar o familiar. També del Petit Liceu, La Barcarola, que és aquest espectacle que també de nova creació, que fa pocs anys que està funcionant, però que està agradant molt i molt, i una òpera a la qual us haig d'advertir, no de la seva qualitat ni de la seva producció, sinó de la seva durada. Són 5 hores el Parsifal. Parsifal és una obra que té un grandíssim lligam amb Barcelona. Parsifal és una obra que és com si et passés un tràiler per sobre, quedes extasiat. A més, el teatre fa torna a proposar la producció del Klaus Guth, que va agradar tantíssim, una producció que no passa a on Wagner s'ho imaginava, però que és d'una intel·ligència exultant. La direcció musical del mestre Josep Pons, un grandíssim expert wagnerià, ja heu vist aquesta connexió que també hi haurà un concert Wagner amb l'Orquestra del Teatre aquí al Palau, i un repartiment de luxe. Els millors cantants wagnerians estaran al Liceu per fer el Parsifal. Ara bé, avisar-vos de que són 5 hores de durada, tampoc potser doncs podeu venir una estona i no veure el darrer acte, però val la pena, perquè el Parsifal, només el preludi ja val tota l'òpera. És una obra doncs, realment mística, magnífica, i que, com bé us deia, té una gran relació amb Barcelona. El Liceu va ser el primer teatre d'òpera del món que va fer el Parsifal oficialment fora de Bayreuth, perquè va començar la funció a les 12 del vespre, a les 10 del vespre, quan caducaven els drets que Wagner havia imposat amb el seu testament, que no es podia representar fins 30 anys després de la seva mort. Per tant, la gent va començar l'òpera a les 10 del vespre i va acabar a les 5 del matí, perquè abans es feien més llargues. I per anar acabant la temporada, el Petit Liceu, el Monstre al Laberint, no cal que us el presenti, és un espectacle de gran acollida, amb la preciosa música del Jonathan Dove, i més òperes. Al juny hi haurà l'Orfeo i Eurídice en 2 dies amb el René Jacobs. Orfeo i Eurídice és una altra joia de l'òpera, en aquest cas en versió concert, en 2 dies, amb instruments d'època, tornant a l'origen, allò que havia imaginat Christoph Willibald Gluck, un dels grans reformistes de la història de l'òpera, i Orfeo i Eurídice té un dels moments més famosos de la història de l'òpera, que és la famosa ària Què farò sense Eurídice, que tants i tants cantants han popularitzat i que tan famosa ha esdevingut per anuncis de televisió o pel·lícules. Una obra curteta, on només hi ha 3 personatges i que és també, igual que l'Alcina, un moment de joia, un moment magnífic. Una altra proposta barroca, el Dido i Eneas de Henry Purcell, amb 2 grans intèrprets. Musicalment estarà dirigit per William Christie, conegudíssim pels que veniu habitualment al Palau, i ara doncs, que vindrà al Liceu a fer el Dido i Eneas, i també la Blanca Lee, que fa una proposta escenogràfica. Aquí es donaran de la mà, aniran del braç, l'òpera i la dansa. Hi haurà una proposta de dansa amb l'òpera, per tant, ho hem inclòs com a ballet, però és una òpera amb una presentació de ballet a dalt de l'escenari i serà també una de les grans produccions d'aquesta temporada. El Foyer, com ja sabeu, aquest projecte d'anar treballant amb els cossos estables al teatre, tota la secció de vent, matà i de l'orquestra farà un concert únic al Foyer, també el que us deia, poder estar a prop dels músics, gairebé tocar-los, tenir-los a prop i fer un repertori importantíssim de les obres més destacades per aquests conjunts, 27 de juny. I acabarem la temporada amb l'Incorinazioni di Popea de Monteverdi i amb una producció del Calixto Vieito, que ja s'ha vist a Zúrich amb un grandíssim èxit i que es veurà al Liceu i que estarà dirigida musicalment pel mestre Jordi Savall. Per tant, doncs, 3 grans elements junts per tancar la temporada. I com a cirereta final de temporada, 2 dies amb 2 recitals
de la Sonda Rabanovsky i el Piotr Vetjalva, que són dues de les veus més estimades del Liceu i que faran 2 dies al matí recital amb piano. Però quines veus, quins cantants més estimats pel teatre. Són d'aquells cantants que tal com trepitgen l'escenari, el teatre s'ensorra perquè ens els estimem, perquè els volem. I serà, doncs, també una nit màgica. I al final de tot de la temporada, el 20 de juliol, dins d'aquest cicle Mahler que proposa el mestre Pons, la 6a sinfonia. La 3a al mes d'abril i la 6a al mes de juliol. I tancant el tema d'en Cícig, la Coppelia, amb una nova proposta que es veurà a finals de tot del mes de juliol. I amb això desitjo poder-vos trobar pel teatre i que la cultura ompli les nostres ànimes. Moltes gràcies i bon dia. Molt bé, moltes gràcies, Pol. Continuem amb teatre. Tenim l'Ona Campillo del Teatre Lliure, que ens explicarà les obres dels propers mesos. Bon dia a tothom. Espero que hagueu gaudit d'aquest primer semestre. Comencem amb el segon, amb un espectacle que teniu en reserva directa, que és Raava. És la nostra gran aposta de teatre infantil per aquesta temporada. Un espectacle en principi per menors de 6 a 10 anys, però que us la presentem per la funció relaxada que es farà el dia 18 de febrer per la tarda. És un espectacle de la Sílvia Delanyó, que ella és escenògrafa de professió i ella sempre comença les seves creacions a partir de l'escenografia i per tant tota la part visual i estètica i tota aquesta màgia tècnica del teatre doncs té un paper protagonista. Com us dic, molt visual, molt estètic, hi ha música electrònica en directe, també les llums juguen un paper protagonista. Està pensat com una mena de ritual o de festa que es fa un viatge per les 4 estacions, acabant a l'estiu, vora el foc, escoltant una història sobre la creació del món. És un espectacle immersiu o sensorial en el que el públic té un paper protagonista i participatiu, no en el sentit de que hagueu de fer alguna cosa per desenvolupar l'acció, sinó que sentiu les pròpies estacions. És a dir, a l'hivern doncs, veureu com neva, l'estiu farà calor, una mica perquè ho tingueu present. Dir-vos també que l'entrada a sala es divideix en principi el públic que participa dels adults que l'acompanyen i hi ha una tela amb un gran forat que separa aquests dos espais, però que en qualsevol moment tots dos, o sigui, tant una gent que està en un costat com a l'altre es poden interrelacionar, es pot sortir i entrar i òbviament a la funció relaxada doncs, qualsevol persona que necessiti entrar acompanyada doncs, ho podrà fer i no es posarà cap problema en aquest sentit. I la teniu en reserva directa, per tant ja podeu anar agafant si us interessa. Passem ja al que és pròpiament dins del sorteig. Tots eren fills meus, de l'Arthur Miller, que la dirigirà David Selves. Serà un dels grans èxits de la temporada, la protagonitzaran Emma Vilarassau i Jordi Bosch. És un espectacle que es basa en fets reals i ens explica la història de dos socis que van crear unes peces defectuoses d'avions per la Guerra Mundial. Un va acabar a la presó i l'altre va quedar en llibertat i es va enriquir, i l'obra se situa posterior a aquests fets, no? Doncs amb les conseqüències de tot aquest joc de poder, de les relacions familiars, de la caiguda d'aquesta imatge que es dona però que vols mantenir en realitat no real, el capitalisme, el fracàs del somni americà. Dir-vos que serà un espectacle de llarga durada, perquè la peça en si ja és llarga i com que la fan integrar és probable que duri les 2 hores, 2 hores i mitja, però serà molt intensa i amb molt de ritme. I després, sí, també que segurament hi haurà consum de begudes alcohòliques. Passem a Tot el que passarà a partir d'ara, escrita per Joan Llago i dirigida per la Glòria Balanyà, un text de creació que ens parla de la visió de la mort des dels ulls d'un adolescent que ha perdut el seu pare, en un moment tan important de l'adolescència, no? D'aquest moment de la creació de la identitat i de la coneixença de les normes del món, i també una mica de la mort, del dol de la infantesa cap a l'edat adulta. És un espectacle que parla, òbviament, de la mort, però també de la família i de la relació del pare i fill, que no és tan present en el món teatral.
i s'ha creat l'espectacle entrevistant-se amb gent i persones que han passat per un trànsit com aquest i professionals que acompanyen en el dol o en moments de malaltia greu. Però no és un espectacle documental, és un espectacle de ficció fet en monòleg, per un actor jove que és en Nil Cardoner, i que recomanem especialment per a públic jove perquè creiem que és el que els interpel·la més directament. Seguim amb Lectura Fàcil, una adaptació teatral del llibre de Cristina Morales, dirigida per Alberto San Juan, que és un relat que pretén rebentar el concepte de discapacitat i reivindicar la necessitat de tot ésser viu de governar-se a si mateix. És la història de 4 dones que conviuen en un pis tutelades pels serveis socials. Una d'elles es fuga del pis i hi haurà una jutgessa que la intentarà perseguir. El cos com a protagonista i com a arma per lluitar contra aquest sistema, no? I el desig de viure en un espai, en una societat que realment no està construïda per aquests cossos i per aquestes vides, però també aquesta necessitat de riure's una mica quan xoques contra aquest mur que està tota l'estona dient que no pots. I dir-vos que la companyia està composta per 6 intèrprets professionals, dels quals 3 tenen diversitat funcional i una persona que té diversitat però que no havia fet teatre prèviament. Seguim amb La maledicció, que ja vam fer i vam presentar la temporada passada i que reprogramem aquesta temporada, dirigida per Jordi Oriol i en conjunt amb la companyia de creació de Jordi Oriol i de la companyia Indigest i dirigida per Xavier Albertí. Parteixen del text de Macbeth, de Shakespeare, i en fan una reinterpretació, una relectura, agafant part del text o part de la trama original i relacionant una mica amb els temes actuals. És una versió amb molt ritme i en què la paraula té molta força i ho fan a través dels personatges de Macbeth, Lady Macbeth i un criat, i és un viatge una mica ètic i de l'ambició de poder, de fer el mal sense tenir en compte les conseqüències. És un espectacle molt estètic i una mica ambient fosc, la imatge és bastant real del que podreu veure, té música en directe, recomanem potser tenir una mica d'idea del text original, però que si no tampoc és imprescindible. Ja us dic, l'espectacle és bastant divertit i té bastant ritme, i sí que hi ha moments que hi ha moviments físics que potser són una mica violents o agressius a nivell d'acció, i hi ha un moment que hi ha com un abort i hi ha una mica de sang a l'escenari. I acabarem amb Les amistats perilloses, adaptació i direcció de Carol López d'aquesta novel·la de 1782, que és probable que algú tingui en ment la pel·lícula. És una història situada en el segle XVIII, en plena Revolució Francesa, una història d'intrigues i poder de la noblesa, de la gelosia, de la seducció, amb un final bastant dramàtic. El que sí que sabem és que la Carol López pretén situar-lo en l'època real de la peça, però com encara estan en creació tampoc tenim massa idea de com serà estèticament. Segurament el pes recaigui sobretot en les interpretacions, que ja han confirmat Gonzalo Conill, Mònica López i Bea Segura. El que sí dir-vos que la Carol López acostuma a fer muntatges amb bastant ritme i amb una estètica bastant cinematogràfica, a nivell també això del poder de la paraula i de projeccions i de vídeos, vull dir que segurament serà bastant amè. I res, per acabar, dir-vos que teniu funcions accessibles de pràcticament tots els espectacles que us hem presentat, amb audiodescripció i sobretítols de la majoria dels espectacles. Esperem tenir-vos pel lliure ben aviat. Qualsevol cosa ens podeu escriure i us aclarirem qualsevol cosa, d'acord? Moltes gràcies. Bon dia. Recordar-vos això, que el llibre té 2 seus, a Gràcia i a Montjuïc, que no us confongueu quan reserveu, que a mi m'ha passat. Continuem a Montjuïc, però tenim a la Valérie Bonnot del Mercat de les Flors, que ens presentarà els espectacles de la temporada. Bon dia. Benvinguda, Valérie.
Abans de començar, recordar-vos que si veniu a veure dansa al Mercat de les Flors, molt sovint si traieu funcions en divendres tenim converses post-funció, que podeu preguntar a l'equip artístic sobre la peça que acabeu de veure. I els dissabtes, gairebé sempre, tenim una hora abans una introducció a l'espectacle, que és gratuït i us podeu apuntar i venir al teatre amb l'entrada de l'espectacle, podeu entrar. Mireu, us recomano sempre mirar la fitxa de l'espectacle al web del Mercat de les Flors perquè tot això està indicat. I llavors, tots els espectacles excepte un que us presentem per aquest semestre ja estan creats, llavors tenim imatges de tots, llavors més que paraules us ensenyaré una mica de vídeos i us diré poca cosa sobre cada espectacle, que així anirem més ràpid. El primer espectacle, que és de la Cookie Jerez, no és ben... Bueno, si voleu veure dansa, comencem amb una proposta típica i no és ben bé aquest espectacle que us recomanaria triar. La Cookie Jerez és una performer més que una coreògrafa. Es pregunta molt sobre què és la performance, l'acte a l'escenari. Llavors és una proposta que reflexiona sobre tot això. Veiem una mica unes imatges. Té molt d'humor, és divertida la peça, però no veureu molta dansa. És com un musical desconstruït. Ella s'interessa en separar el so del moviment dels cossos i de l'escenografia i veure com s'interacciona per fer una peça. Però és una proposta una mica típica aquesta. Seguim amb el dance de la Lucinda Childs. Aquest any al Mercat fem una constel·lació sobre Lucinda Childs, que acollim diverses propostes. Aquesta és la primera. És una peça que es considera com un dels punts culminants de la dansa postmoderna. La Lucinda Childs és una coreògrafa que és molt important en la dansa contemporània, que va començar la seva carrera a Nova York als anys 60, si segurament us sona. Aquesta és la seva primera gran obra que va fer amb el compositor Philip Glass, amb 17 ballarins a l'escenari. És el cor de ballet de l'Òpera de Lió. I també dir-vos que, si vols ensenyar imatges, així ja anem més ràpid mentre es parlo, es projecta la pel·lícula original de Sol Lewitt, que llavors hi ha aquest joc entre el vídeo i els ballarins que ballen en directe. I la següent peça també és de la Lucinda Childs, amb el Denson Ensemble, i es diu Works in Silence, que són treballs en silenci. Són peces curtes, i la majoria d'aquestes peces no s'han vist des dels anys 70, quan es van crear i es van presentar. Són obres primerenques de la Lucinda Childs. El vídeo aquí no és gaire interessant perquè parla molt, però bueno. En aquestes obres ella deixa enrere l'atrezzo, la música i tot, i es concentra en el moviment simbòlic. I per ella l'acte essencial per la dansa és el caminar, i a partir del caminar, córrer, saltar, etc. Llavors, és tot aquestes... Són obres curtes, moltes que reflexionen sobre això, el moviment inicial. Sí. Canviem totalment d'univers amb Carcassa del Marco da Silva Ferreira, que aquesta peça es presenta com les 2 o 3 següents dins del Festival de Dansa Metropolitana. Marco da Silva és un coreògraf de Portugal que s'ha format una mica de manera autodidàctica amb danses urbanes
I aquesta peça, bueno, parteix d'un moviment de cames que heu vist al principi i reflexiona sobre la identitat col·lectiva. Aquesta sí que és una peça molt ballada, amb molt de ritme i molta dansa. Seguim amb la Poliana Lima, que és una coreògrafa de Brasil, però que resideix a Madrid, amb Las cosas se mueven pero no dicen nada. És una peça que està interpretada per dones i construïda a partir de la sonoritat dels cossos de les ballarines que estan a l'escenari. Veieu una mica la idea. Seguim amb la Giselle Vienne, que és una coreògrafa ja que viatgem mentre amb tot això, que és franco-austríaca. Amb una peça per 15 ballarins sobre les raves, aquestes festes per joves amb música electrònica. Ella s'interessa al nostre costat més fosc, llavors sobretot a la violència que pot haver-hi en aquestes festes. La recomanem per joves perquè és un tema que els pot interessar i perquè farà dansar, juga molt amb càmera lenta i acceleracions. És una peça molt xula. I és una mica més llarga que de costum, dura 1 hora i mitja, que normalment al mercat les peces de dansa és més aviat 1 hora. La següent és una peça del Ballet Nacional de Marsella, que són 4 peces curtes també, que hi ha una de les Lucinda Charles que hem vist abans de la dansa postmoderna, i 3 altres coreògrafes, que són totes dones, sí. Laina Doherty, que és la representant de la dansa realista de Belfast actualment, la Seindra, que és la icona queer actualment a França que fa voguing i d'aquests corrents. I són 4 peces que no tenen res a veure entre elles, estils molt diferents. Si voleu veure una mica de tot, de dansa, amb un cos de ballet, és una bona opció. La següent és Ciberexorcisme de la Núria Guiu, que la Núria Guiu és una coreògrafa d'aquí de Catalunya, que de fet va rebre el Premi Nacional de Cultura del 2022. No funciona aquest? I aquí tampoc? Aquí també vaig... no. Bueno, si no el podeu trobar ara. La Núria Guiu és coreògrafa, però té tot un treball antropològic, perquè també ha estudiat antropologia sobre la relació entre el cos, la imatge, el poder, la digitalització. Llavors, en aquesta peça reflexiona sobre tots aquests temes i la fa en col·laboració amb 5 joves tiktokers. I llavors, és tota una reflexió sobre això del TikTok i la importància que té ara entre els joves. Ja la vam presentar la temporada passada, és una reposició i sona molt fort, no? I també la recomanem per joves, evidentment.
Després tenim dues propostes de la Lia Rodríguez, que estem molt contents al mercat de presentar perquè és una coreògrafa del Brasil que hem cancel·lat dues vegades per la pandèmia i són peces que teníem moltes ganes de presentar aquí a Barcelona. La Lia Rodríguez és una ballarina i coreògrafa que va treballar a França però va voler tornar a Brasil per treballar al seu país i va instal·lar una escola de dansa al mig d'una favela. Llavors té una reflexió molt social i política i aquesta peça, Fúria, és una visió bastant violenta de la societat brasilera, racista, homofoba, d'extrema dreta, i malauradament molt l'actualitat. I la segona peça d'ella és Encantador, que és una peça meravellosa, que us la recomano molt, que ella va crear durant la pandèmia, en un context molt difícil a Brasil, i llavors explorar la màgia i això de les forces naturals i els encantados, no? Per intentar tornar a trobar una dinàmica col·lectiva. Té tot aquest joc amb aquestes mantes, és molt bonic. Seguim amb el Requiem Nocturn del Pere Faura. El Pere Faura també és un coreògraf d'aquí català. Potser l'heu vist fa poc a la televisió, que m'ha dit que ha fet de jurat a Eufòria. Aquesta havia de ser el seu últim espectacle, però ja fa 2 o 3 anys o més que segueix girant, que és una reflexió sobre la vida de la dansa i la bellesa de la mort. El Pere Faura també utilitza l'univers del Bob Fosse, que és aquest director de cine i coreògraf, perquè és una figura que el fascina. Llavors tornen a ballar algunes escenes mítiques dels seus espectacles o pel·lícules, però també d'altres no tan conegudes. És una peça amb 9 ballarins, un actor, 2 músics en directe, el Pere Jau, si el coneixeu. I és una reposició, també ja l'havíem presentat al mercat durant el grec de fa 2 anys, crec. I l'últim espectacle que us hem proposat aquí de la Manufacture no té vídeo perquè encara no està creat. És un espectacle però és com el resultat d'un procés de creació que es farà aquí a Barcelona. La Manufacture és una escola professional de dansa suïssa dirigida per Thomas Howard i ve aquí a crear una peça amb el coreògraf català Selva Sanchis i una coreògrafa sueca que es diu, miro la xuleta, Alma Söderberg. I el 2 i 3 de juny presentaran, són 2 estrenes, perquè són 2 coreògrafs molt potents i que faran amb els alumnes d'aquesta escola. I amb això és tot. Potser podem recordar la sessió del 27? Sí. Podem recordar... Sí, el 27 de gener tenim una matinal de la Sun Noales, que ja la vam obrir amb reserva directa, que vam obrir al principi de la temporada, que encara queden algunes places. Malauradament, per mobilitat reduïda no, perquè ho tenim tot ocupat, però queden més places per altres col·lectius, si us interessa. El divendres 27 de gener. Divendres 27 a les 10 o a les 11, perdó. Sí. Adéu. Gràcies, Maria. Molt bé, doncs ara passem a Gràcia. Ens tenim a la Josefina Altés del Centre Moral de Gràcia, que és un equipament que es va adherir l'any passat. A l'última presentació, si hi éreu, ja ens van presentar la seva programació i si no hi heu anat, espero que trigueu poc a anar-hi. Hola, Josefina. Molt bé. Comencem per aquí mateix, sí.
Bé, bon dia a tothom. Gràcies de convidar-nos a aquesta presentació, que va molt bé perquè d'alguna manera ens coneixem entre tots aquí, no? I donar les gràcies també a aquelles entitats doncs, que el trimestre passat ja van fer el pas de venir a conèixer-nos, a participar en alguna de les nostres representacions teatrals. El teatre és un dels punts importants que tenim dins del centre, una entitat més que centenària, amb un teatre petit, coquetó, molt bonic, que ens diuen que és una bombonera i que tothom que ve s'hi troba molt a gust, i per tant doncs, us convidem a que vingueu a conèixer-nos també com a entitat. En aquest cas presentem dues línies de treball que portem vinculades a teatre amateur. Una és tota aquella programació que fem des del grup, els grups propis de l'entitat. Tenim des de taller de teatre infantil doncs, fins a adults. I, per una altra banda, el que aquest any ja arriba a la 35a edició del concurs de teatre en català a Gràcia. En aquest cas, de 68 propostes que hem rebut per participar en aquest concurs de teatre, doncs se n'han hagut de seleccionar 8, que ha sigut difícil, però són les 8 que us presentem avui i que us proposem per venir a veure. La primera serà el dia 22 de gener i ens la porta el grup de teatre de l'Associació Artística Teatral al Centro de Canet de Mar. Les 8 representacions ens porten grups de teatre amateur de fora de Barcelona. Per tant, també una oportunitat de conèixer què està fent el teatre amateur en els diferents punts, diguéssim, de Catalunya. En aquest cas, el grup de Canet de Mar ens presenta La reina de la bellesa de Linné, que ja és una obra molt coneguda. Tots recordem aquella boníssima interpretació que en feien doncs, la Vicky Peña i la seva mare, no? Que ens posava els pèls de punta. Doncs en aquest cas també és una bona presentació la que en fa aquest grup de Canet de Mar. El dia 29 de gener tindrem la secció dramàtica del Centre Catòlic d'Olot, que ens portarà la història del so. Per una altra banda, doncs el dia 12 de febrer serà el grup La Tremoia de Vila-seca, per tant també des de Tarragona ens arriben, que ens porta Un marit ideal, aquesta obra de l'Oscar Wilde. El dia 19 de febrer, el grup de teatre del Centre de Pineda de Mar portarà Codi Roig. Codi Roig és una obra que també doncs, els l'han premiada molt ben interpretada i que tindrem l'oportunitat de veure-la en el Centre de Gràcia. El dia 26 de febrer, el grup de teatre El Tailón de Lleida, en aquest cas, doncs ens porta La importància de ser franc. I el dia 5 de març, el grup de teatre Amics de les Arts de Terrassa ens porta l'obra Molt soroll per res. El dia 19 de març, la companyia de teatre Els Carlins de Manresa ens porta Somnis de teatre i, finalment, la 8a obra d'aquest concurs de teatre d'aquest any ens la porta el grup escènic de Sant Climent de Llobregat amb l'obra La nau. El dia 13 de maig es farà la cloenda i repartiment de premis i aquí doncs veurem una mica, a part del que hagi decidit el jurat, també què ha votat el públic que ha anat assistint a cada una d'aquestes representacions. Per una altra banda, doncs, tenim, com us he dit, una programació teatral a càrrec dels grups propis de l'entitat. Ja hem fet totes les que corresponien al primer trimestre, que alguns heu pogut venir a veure doncs des d'octubre a desembre, i ara el proper diumenge, precisament 13 i 14 de gener, a les 10 de la nit i el diumenge 15 a les 6 de la tarda, els diumenges sempre acostumem a fer la sessió a les 6 de la tarda, doncs es presenta l'obra El coix d'Inishman. Aquesta és una obra doncs, que dirigeix la Mercè de Haro i és una obra que ja l'havíem fet en el centre però que ara la tornem a portar precisament per l'èxit que va tenir la seva presentació anterior. El dia 3 i 4 de febrer, també sessió a les 10 de la nit i el 5 de febrer a les 6 de la tarda, Fuita, l'obra aquesta d'en Jordi Galceran, en aquest cas dirigida per en Vicenç Navarro.
El dia 10 i 11 de març, 10 de la nit i 12 de març a les 6 de la tarda, Sola en la foscor. Aquesta obra dirigida, en aquest cas, per en Joan Guinart, un dels nostres directors antics de la casa. Per una altra banda, els dies 31 de març i 1 d'abril a les 10 de la nit i el 2 d'abril a les 6 de la tarda presentarem l'obra Bruixes. En aquest cas, la direcció ha anat a càrrec de Mercè Tost i de Carlos Pablos. El dia 22 d'abril a les 6 de la tarda, en aquest cas sí que és una única representació del Somni d'una nit d'estiu, amb direcció de Maria Teresa Martínez. Els dies 5 i 6 de maig a les 10 de la nit i el 7 de maig a les 6 de la tarda, el grup jove de l'entitat presenta l'obra Atrapados. En aquest cas, la direcció ha anat a càrrec d'Aleix Duran i Marc Franco. I també tenim una mostra, una demostració que ens fan del taller de teatre. Aquest taller de teatre que durant tot l'any va funcionant en el Centre de Gràcia. En aquest cas, aquesta representació final de la feina feta serà el dia 20 de maig a les 6 de la tarda i el dia 21 de maig amb una sessió a les 11 del matí i una altra a les 6 de la tarda. I per tancar aquesta temporada teatral dels grups de casa, una revista musical. Aquesta revista musical es diu A lo hecho, pecho. La dirigeixen en Sergi Savoia i en Víctor Clotet i aquesta sí que la representem diversos dies, que sempre ve moltíssima gent quan fem revista musical, potser perquè és un tipus de teatre que no es fa tant, oi? I tenim un públic que té ganes de veure'l. I en aquest cas seran els dies 16, 17, 23 i 24 de juny a les 10 de la nit i els dies 18 i 25 a les 6 de la tarda. Per una altra banda, el centre forma part també de la xarxa d'Ateneus de Catalunya i dintre d'aquesta xarxa d'Ateneus hi ha un programa que es diu Xarxa Teatral d'Ateneus de Catalunya que ens permet portar alguna activitat de les que es programen. I en aquest cas hem triat una activitat de dansa que ens porta l'Esbar Sant Martí amb aquest espectacle nou, que és, com he dit, un espectacle que està programat dintre de l'ICSTAC, d'aquesta xarxa de teatres d'Ateneus de Catalunya. En la seu del Centre de Gràcia presentem aquest espectacle de l'Esbar Sant Martí nou el dissabte 28 de gener a les 6 de la tarda. I també, que no està aquí presentat, però dius que cada mes tenim un concert de jazz que es fa una vegada al mes, que podeu trobar també dintre del que es programa quina peça o qui ve a actuar cada mes i que també us convidem a venir si voleu venir en un d'aquests concerts a casa nostra, que sereu molt benvinguts i ens agradarà molt de rebre-us. Moltes gràcies. Molt bé. Tota aquesta programació de fins al 28 de gener o fins a principis de febrer la podeu trobar amb reserva directa. No al buscador, no busqueu per convocatòria, sinó per reserva directa. Seguim amb teatre des del TNC. Xavier. Hola. Que bé que m'aplaudiu abans de començar. Benvingut. Gràcies. Esperem que acabi de sortir. No, adeu. La sessió l'estem gravant i la podreu recuperar. Si necessiteu recuperar totes aquestes explicacions, a partir de demà o demà passat estarà penjat al nostre canal de YouTube perquè no pugueu haver pres de notes. I res, dono la paraula. Això com es passa? Com passes tu? Molt bé. Bon dia. Encara que ara tinguem uns quants desertors, perquè tothom té les seves coses. Molt content de veure que cada vegada som més, cada vegada hi ha més equipaments, més gent que se suma a aquest projecte que des de fa tant temps estem impulsant amb molt d'amor des de tots els equipaments i que veiem que té una resposta magnífica. Per tant,
que estic molt content de veure tanta gent cada vegada. Les propostes que us proposem des del Teatre Nacional de Catalunya, començarem per una obra que no coneix gaire gent, que es diu Terra Baixa. Què passa? Nosaltres aprovem les programacions i les pressupostem amb gairebé 2 anys d'antelació. Després d'haver aprovat aquesta obra, ens en vam adonar que va aparèixer un programa de televisió que també feia aquesta mateixa obra, que ha voltat per tot Catalunya, però igualment la nostra Terra Baixa serà molt diferent. La dirigeix la Carme Portacelli, la directora del teatre, i en diem Terra Baixa i, entre parèntesis, reconstrucció d'un crim, perquè hem agafat el text de Guimerà i l'hem deconstruït una mica, tot i que hi és íntegre, per explicar-nos per què Terra Baixa acaba com acaba i sobretot posant l'accent en una cosa molt important, que és la violència masclista, que per desgràcia és a l'ordre del dia a la nostra societat d'una manera devastadora. En aquesta obra, que durarà al voltant de 2 hores i 15 minuts seguides, sense entreacte, que estrenem la setmana que ve, encara estan fent els últims assajos, pel que he pogut veure és una proposta magnífica, accessible a tothom, encara que us digui que és aquesta deconstrucció de les escenes, perquè l'única cosa que han fet és canviar l'ordre d'algunes escenes per explicar per què Terra Baixa acaba com acaba, per què les classes populars acaben rebel·lant-se contra el poder. L'obra s'entén perfectament, és accessible a tothom i sí que posem l'accent sobretot en aquesta violència. Per tant, és una obra que hi ha una mena de violència explícita escènica i que també que se'n parla molt de violència sobre la dona. D'acord? Però creiem que serà un espectacle magnífic que agradarà molt a tothom. El següent és Desdèmona, també parlant d'aquest tema de la violència masclista. L'Alba Serraut és una artista de circ, una de les més interessants del nostre país, que amb la seva companyia i les Ofèlies han creat aquest espectacle de circ que han agafat l'obra de Shakespeare Othello, però han dit molt bé que tothom es preocupi pel patiment d'Othello, perquè té molta gelosia del que passa amb la seva dona, però aquí només hi ha una víctima, que és Desdèmona. Per tant, anem a posar també l'accent en el personatge de Desdèmona, que és el que Othello acaba matant per culpa de la gelosia. A través d'aquest punt de partida, han creat un espectacle que és un espectacle de circ, on s'explica tota la història d'Othello, però des del punt de vista de la Desdèmona. És un espectacle que dura només 1 hora i 10 minuts aproximadament, accessible a tot tipus de públic i on l'únic que passa no hi ha violència explícita a escena, l'únic que passa és que sí que es posa l'accent sobretot en aquest maltractament de la dona també en el món del teatre. O sigui, el mateix Shakespeare va titular l'obra Othello quan la protagonista és la Desdèmona. I també es queixen d'això. Aquesta companyia també aprofiten per rebel·lar-se d'aquesta manera. El següent espectacle és una obra de la Maria Aurèlia Capmany. Nosaltres tenim com a missió recuperar patrimoni i donar-lo a conèixer, també. Aquesta obra que es diu Vent de Garbí i una mica de por, aquí falta l'última part del títol perquè es diu Vent de Garbí i una mica de por, és una obra que donarem a conèixer, que dirigirà la Judit Pujol, que també n'ha fet l'adaptació, que convertim en una espècie de musical i que explica la història d'uns estiuejants burgesos que durant 3 períodes molt concrets prebèl·lics, que són el 1909, el 1936 i el 1968, 3 períodes abans que passin coses importants, de grans revolucions, són uns estiuejants que parlen de com poden fer la revolució. I realment ens parla una mica de nosaltres, de que totes les revolucions que programem no les acabem de dur mai a terme de veritat. I creiem que és un espectacle molt interessant, que durarà al voltant d'1 hora i mitja, encara no han començat els assajos en aquest cas, i que és accessible a tot tipus de públic. El que sí que ens han dit és que com que és una festa, cada una de les parts, d'aquestes 3 parts, d'aquests 3 períodes, es veu molt d'alcohol durant tota la funció, perquè és una festa i es veu i que ho sapigueu. La següent és una altra obra del Gran Patrimoni Universal que fa 31 anys que no es veu en un teatre a Barcelona, alguns potser us sonarà. L'any 1992 Mario Gas va dirigir aquesta obra amb molt èxit, amb la Montserrat Carulla i la Vicky Penya, entre d'altres. Aquesta vegada la recuperem, dirigida per l'Àngel Llàcer, una obra sobre també el pas del temps i com els conflictes socials i bèl·lics que passen a la nostra societat, per desgràcia també ara,
canvien les perspectives fins i tot de les classes més benestants. És una obra que parla del pas del temps en una família que ens presenta que té uns desitjos de cara al futur molt ambiciosos i molt bonics i molt interessants i que després veiem que potser no s'acaben acomplint. Una obra que durarà al voltant de 2 hores i quart aproximadament, tot i que tampoc han començat els assajos, que no sabem tampoc a dia d'avui si serà seguida o hi haurà un descans, però és una obra accessible a tot tipus de públic, que agradarà moltíssim a tothom i que creiem que serà un dels grans èxits de la temporada. La següent, Mal de Corazón, és una obra molt especial que fem amb la companyia Solitària i la dramaturga Victoria Spunberg. Ells han decidit tirar per un camí per parlar del mal de corazón a través dels textos de Santa Teresa de Jesús. Aquest mal espiritual, que no se sap què li passava exactament a aquesta dona quan escrivia, de què patia exactament. Aquí ho han traslladat en una situació contemporània on 3 amics es troben en un bar durant una nit, beuen, es droguen i exploren d'on venen tots els seus mals espirituals, laborals, mals d'amor, mals de la societat, tots els mals que els hi fan, totes les coses que els hi fan mal al cor. I llavors, encara que no ho sembli, és una comèdia. Una comèdia surrealista, ens han explicat, que acabarà sent, que durarà al voltant d'1 hora i mitja, però que hi ha consum de drogues, d'alcohol, i també es parla molt de violència, perquè Santa Teresa de Jesús parlava molt de violència. Llavors, des d'aquest punt de partida crearan aquest espectacle que creiem que serà molt interessant, si potser no sabem, perquè el text no ens l'han acabat d'entregar encara definitivament, si serà un espectacle accessible a tot tipus de públic que potser no han anat mai al teatre, si serà fàcil o no. Serà una aposta que haureu d'arriscar una mica, però creiem que pot ser molt interessant que hi participeu. L'Alquimista. L'Alquimista és una adaptació d'una novel·la molt coneguda de Marguerite Yourcenar, que en castellà es deia Opus Nigrum. Nosaltres hem convidat a un director flamenc, de la part flamenca de Bèlgica, que coneix molt bé la història, perquè aquest director, per cert, és un dels que més col·laborem últimament com a Teatre Nacional amb el seu teatre, el Teatre KBS de Brussel·les, i l'hem convidat a ell perquè precisament aquesta obra passa a aquella zona, a Flandes. Ell coneix molt bé aquesta història i és una obra universal, molt bona, sobre un metge, un alquimista, una mena de mag, que va haver de viure la transició entre l'edat mitjana i el Renaixement, i de com es va trobar que els poders d'aquell moment encara eren molt reticents a la ciència i a la investigació. Aquest senyor comença la seva obra a la presó i amb la gent que el ve a veure els acaba explicant la seva història, que és aquesta història universal que creiem que serà molt interessant com a novel·la històrica per descobrir una mica la nostra història d'Europa. I aquesta obra durarà al voltant de 2 hores, m'han dit. Tampoc s'ha començat a assajar. I em sembla que ja estem. Si teniu alguna pregunta de les coses que us he explicat, perquè hem d'anar rapidet, que anem una mica tard, i si no, en Jordi Sánchez, sabeu que us reserva les places, gairebé totes. Tenim algunes d'aquestes funcions, com Terra Baixa, com El temps i els Conway, i com em sembla que també és l'Alquimista, amb funcions matinals, també, i funcions accessibles a totes les funcions, excepte la de circ, perquè com que és més un espectacle físic, no hi ha subtitulació. I em sembla que res més. Molt bé. Moltes gràcies, Moltes gràcies. que tingueu un bon dia. Gràcies. Sí, és que el José... tinc una bona notícia, i és que ara us presentarem la programació de l'Auditori, després del SAT i després d'Ibercàmera, i la mala notícia és que ens allargarem una miqueta. Però ja ho sabeu, oi? Heu esmorzat extra, espero. Així que mireu un moment al mòbil perquè necessito descarregar-me una cosa. El dossier, ara el dossier us ve la part de l'auditori. No hi ha tots els concerts que trobareu a la web. Tot això, bueno, el que us hem dit, que no és totalment fidedigne el que hi ha a la web. Podeu apuntar-vos o podeu recuperar la sessió.
Guapo, gràcies. A l'auditori. Us presento José Sanchís de l'auditori de l'OBC. Ha quedat tan espectacular com volies? Hola. Hola a tothom. Bon dia. Volia fer una entrada una miqueta espectacular amb aquesta música de Zaratustra. Com ja s'han dit les meves companyes, són molts concerts que fem a l'auditori. A mi em toca explicar els concerts de l'Orquestra Simfònica de Barcelona. Per tant, el que he fet és una selecció de 4 que, per una raó o una altra, tinc una afinitat més gran o més ganes de que arribin. Sempre faig unes instruccions prèvies. Els concerts simfònics requereixen una mica de silenci, per tant, o bastant silenci total. Per tant, si algun dels vostres usuaris considereu que no són capaços d'aguantar durant uns 45 minuts, que pot durar una mitja part, un concert, doncs potser no seria l'opció més adequada, malgrat que sempre tenim dintre de Propa Cultura altres possibilitats de venir als assajos i poder gaudir sense molestar la resta de públic perquè serà només per vosaltres. Una altra és que s'ha d'arribar d'hora. S'ha d'arribar a temps perquè un cop comencen els concerts no es deixaran entrar. Per tant, sempre s'ha d'arribar amb una miqueta de temps. Jo crec que aquestes són les coses més importants. Després, l'auditori segueix una programació temàtica des de fa 3 anys. Vam començar amb la creació, un any dedicat a la creació, un altre any dedicat a l'amor i a l'odi, i aquest any estem amb mort i retorn, i acabem aquesta trilogia. Per tant, sempre aquesta temàtica de mort i retorn, de renaixement, estarà dintre de la nostra programació. Doncs dels 4 concerts que jo he fet una selecció, aquí tenim aquest dedicat exclusivament a Richard Strauss, un compositor que va morir al 1900, crec que si no m'equivoco, 58, per tant va viure a la primera meitat del segle XX, i he posat una foto molt curiosa. Això és la plaça Sant Jaume, i aquest és en Richard Strauss, aquí a Barcelona. Richard Strauss va venir 4 vegades a Barcelona, fins i tot una vegada va venir aquí, en aquesta sala, aquí dalt, el 1908, uns mesos després d'inaugurar-se al Palau de la Música, però la seva última visita, l'any 1925, ara tenim aquests tiktokers, com hem vist, o instagramers, que són influencers. Aquest era un influencer de la seva època. Va decidir fer un concert per tota la població a la plaça Sant Jaume, gratuït, amb la banda municipal de Barcelona, que també és resident de l'auditori. I això era la plaça, a tope, a gom, no es podia ni arribar ni entrar. Quan va acabar el concert, ell ja tenia el seu barco que havia de marxar i la gent li va acompanyar fins al port per acomiadar-lo. Doncs la música que heu sentit és la música de Així parla Zaratustra, de Richard Strauss, que també ha sonat a moltes pel·lícules, com 2001, Una odissea de l'espai, i és la música que he escollit. Tindrem el director, Vasily Petrenko, que ja el coneixem des de fa molts anys, una soprano que cantarà les 4 últimes cançons de Strauss, que és una de les seves últimes obres, la penúltima, encara va escriure una petita cançó, ell no va viure per escoltar l'estrena, que és la Heidi Melton. Aquest és el programa número 1 que he seleccionat. El número 2 seria... Bueno, aquí tenim Prokofiev i Shostakovich. He escollit aquest perquè són 2 dels meus compositors favorits. A mi m'agraden molt els 2. I aquí a la foto podeu veure el Prokofiev, aquí al costat, al mig el Shostakovich, i el tercer és el Khachaturian, que és un altre compositor, però del qual no toquem cap obra. Aquí hem convidat a l'Ània. L'Ània Vilmayer és aquesta directora d'aquí, una directora jove superpotent que està fent una grandíssima carrera, que ja ha vingut 2 anys amb nosaltres, que és, a més, una superdirectora, una gran persona. Tinc moltes ganes de tornar-la a veure. I és un programa femení perquè també tenim a l'Aisata Kane Mason, que és una pianista d'una família anglesa on tots els germans tots toquen algun instrument. Durant la pandèmia era molt curiós perquè estaven tots a casa tancats. I què podíem fer? Doncs tocar. I feien vídeos constantment dels 8 germans tocant i eren uns vídeos super interessants. Aquí l'obra que escoltarem un trosset, a mi m'agrada la música, no es pot explicar, s'ha d'escoltar. Llavors posarem un trosset que és l'Allegro, el moviment ràpid de la sinfonia número 10 de Shostakovich. Veureu que jo ara en aquest moment vull que tingueu energia. Llavors música enèrgica. Pots posar el volum, si vols, una mica.
Ok, durarà uns 4 minuts, no podem escoltar-ho tot, però veig una música molt enèrgica. Aquesta obra, diuen que aquest trosset, és una mena de descripció que fa Shostakovich de Stalin. Stalin ja havia mort, ell mai havia tingut una relació massa bona amb Stalin i és una forma que ell, amb la seva música, vol descriure al compositor. I la vinculació amb l'altra obra és que Sergei Prokofiev va morir el mateix dia que Stalin. I ell també era molt conegut a Rússia, però evidentment ningú gairebé es va assabentar. Els diaris, el diari principal, el Pravda, de les 120 pàgines, 116 estaven dedicades a Stalin, una noteta a la mort de Prokofiev i la resta d'altres notícies. Passem a un altre programa. En aquesta, una de les obres més conegudes de la música és la cinquena de Beethoven, la del ta-ta-ta-tan, que tothom coneix. Aquí l'he escollit bàsicament perquè tenim el Ludovic Morlot, és el nou director titular que ha començat aquest any a dirigir l'Orquestra de Barcelona, que estarà uns 5 anys amb nosaltres, el veurem regularment, i és un home que està posant, ha sigut director titular de l'Orquestra de Seattle i està donant molta energia a l'orquestra, tenim moltes ganes de continuar treballant amb ell. I aquest és un bon amic, és el nostre solista de trompa, Juan Manuel Gómez, Juanma, un dels millors músics del món amb l'instrument trompa. La trompa també és un dels instruments que més m'agrada i tenir l'ocasió de sentir-ho no ja assegudet a la seva cadireta i al final, al mig de l'orquestra, sinó davant de tot, amb una obra d'Abrahamsen, és un luxe. O sigui, hem d'anar a veure el Juanma perquè, la veritat, el que ell és capaç de fer amb aquest instrument, tenim la sort de tenir-lo a la nostra orquestra. De la sinfonia número 5 de Beethoven ha agafat un trosset, però no ha agafat el principi. A mi m'agraden molt els finals de Beethoven. Beethoven era com aquests compositors que mai saben com acabar la sinfonia. Llavors, posem el final perquè sembla que no s'acaba mai. Anem a escoltar-ho. Des del minutatge que t'he dit, aquí sí que hauríem d'escoltar-lo fins al final. En el correu 3145. Sí, ho sento, Clàudia. 3145. Oh... no ens deixa. M'està donant pressa i l'última no la podrem escoltar, però us parlaré de l'últim concert ja. Un altre cop Prokofiev, el meu compositor, un dels meus favorits. Aquí veurem un programa que teníem una altra directora d'orquestra. Amb l'OBC estareu veient els últims anys que tenim moltes dones dirigint la nostra orquestra. La Lim Chan i un pianista, Javier Perianes, que ha vingut moltes vegades, un noi sevillano que és fantàstic. I aquí el que volia parlar una miqueta aquest senyor Prokofiev, un amant dels gats, tenia molts gats, els gats sempre formen part, té moltes fotos amb gats, i l'única cosa que volia dir, curiositat de Prokofiev, és que Prokofiev va estar casat amb una noia catalana, amb la Lina, però la Lina Codina. Però sempre hi ha una història una miqueta túrbia perquè es van divorciar i en el moment que es van divorciar l'any 1947, perquè Prokofiev va conèixer una altra noia, ella en principi li va dir que no passava res mentre no visquessin junts, però al final jo em vull anar a viure amb ella, doncs ens divorciem, ella no volia, però finalment el tribunal rus va declarar el matrimoni que havien fet a Alemanya com a invàlid perquè mai s'havia inscrit a Rússia. Per tant, mai havien estat casats. Què va passar amb aquesta noia? Aquest any, quan es van separar, la van cridar i ella va baixar al carrer, hi havia un cotxe esperant-la, la van ficar dintre del cotxe, la policia va entrar dintre de casa seva i la van portar a un judici acusada de voler desertar i ser una espia. La van ficar en un gulag, la van condenar a 20 anys a Sibèria. Prokofiev mai va fer res, diuen, respecte a això. Ella va estar al final només 8 anys, va poder sortir i va sobreviure al seu marit, perquè el seu marit va morir el 1953 i ella va morir el 1989 a Londres i tenen 2 fills. Això és tot. No podem escoltar el trosset ràpid de la sinfonia de Prokofiev, que és molt xulo, perquè la Clàudia ha de continuar explicant la resta. Moltes gràcies a tots. Gràcies, José. I fins la propera. Gràcies. La meva presentació... Està oberta? Aquesta.
Vale. Molt bé. Super. Hi ha molts concerts, aniré superràpid, de la banda municipal. Són concerts en diumenge a la tarda. Per primeres experiències musicals, superfàcils. Són repertoris populars que coneixereu, aquí ja ho veieu, Wagner, fins i tot Harry Potter, vull dir, us agradarà segur. Això sí, nosaltres volem destacar-vos el concert de l'1 de juny, que és el clàssic del western, que serà música de pel·lícules de l'oest, és a dir, molt entretingut, molt dinàmic, és un concert que dura una hora, és en matí, entre setmana, la gran majoria de públic és públic adult, és públic a propa, de fet, amb públic general, com si diguéssim, i és un concert en sessió relaxada, és a dir, que hi pot haver una mica de xivarri, si hi ha gent que ha d'entrar i a sortir no hi ha més problema, els músics estan avisats, i és un concert, els concerts de la banda ens apropa són concerts molt feliços. Jo sempre dic que és un dia que es genera molta energia i molta felicitat, precisament perquè la música és molt agraïda, molt accessible, fàcil, bonica, i a més les persones, la majoria són persones a prop i ens ho estem passant molt bé. Us ho recomano moltíssim. Tothom que ve acostuma a repetir. Després, els concerts escolars i familiars. Ja teniu aquí segurament ja els heu vingut a veure. Són concerts de nou que diem que siguin difícils de deixar d'escoltar. Són concerts que duren 50 minuts, amb suport audiovisuals o d'escenografia. Els músics no toquen en partitura, per tant es passegen pel públic, vull dir que són molt agradables. Entre setmana el públic serà escolar i en cap de setmana serà familiar. Jo us recomanaria, tots són molt xulos, són produccions molt potents, molt boniques. El que us diria és que us fixeu en la franja d'edat, com si diguéssim, perquè els sonets de joguina són per nens molt petits, la Cantània és una altra història, però bueno, en tot cas el Handel and Friends és per més grans, més que res perquè sapigueu amb les vostres persones si se sentiran molt a gust estant amb nens i nenes més petits i petites o si preferiu estar potser ja amb franges gairebé més adolescents. Però per la resta són concerts que agraden a tothom, ja veieu. De 0 a 110 anys, potser ara ja comencem a viure més i haurem d'anar ampliant aquesta franja. I després teniu un munt de concerts que ja veieu aquí d'altres cicles i de fet n'hi ha més penjats ara al web perquè entre ahir i avui n'hem publicat més. Jo us diria, música de cambra, bé, si ja teniu un entreno allò d'anar a concerts, doncs sí, animeu-vos. És música molt exquisita, però requereix més silenci, més concentració. Bueno, són molt boniques, però realment us cal potser això, que ja estigueu més habituades a anar a concerts. La música antiga, concerts del Jordi Savall, funciona per tothom, us agradarà moltíssim. Vull dir, són concerts que et baixa ja de cop el ritme cardíac, tot és molt agradable d'escoltar i a tothom li agradarà. I després teniu concerts aquí que jo diria que per joves, no parlo d'adolescents, parlo de joves més bien jóvenes, que serien el de la mort del gènere de radio show, que està fet amb el Primavera Sound, els ZA, o fins i tot aquests de guitarres, l'Smook, Big Bang, són concerts que potser ja això, si són persones 20 i pico, 30, 40, 50, sí, per això, vull dir, joves en aquesta línia. Per adolescents potser no seria tampoc el més adient. I després, simplement recordar-vos que tenim els nostres tallers musicals, que són activitats participatives, els dimarts per persones amb Alzheimer i els dijous algunes sessions per salut mental i altres per discapacitat intel·lectual. Tallers en què veniu, esteu escoltant l'assaig de l'orquestra, per tant, la sala, que normalment està preparada per 2.000 persones, esteu sols a l'assaig, només hi ha l'orquestra de l'OBC i vosaltres, després una audició musical amb músics de l'OBC o de l'SMUC i finalment un taller musical de la mà d'una musicoterapeuta que són xulíssims i us divertireu molt. Encara queden places, és una activitat que fa molts anys que la fem i que us recomanem molt. Vinga, va, seguim. Es queden 2 presentacions molt curtetes. Gràcies, Clàudia. Tenim a l'Òscar, el director del SAT Teatre. Vingut, Òscar, bon dia. Com anem? Bé, gràcies per estar aquí també i per venir tan sovint al SAT. Estem molt contents de la vostra participació tant en l'àmbit del familiar com la dansa. Jo t'aviso quan cliques, perquè sí, això dura molt poc. Molt bé, doncs ja sabeu, en el SAT fem 2 línies de programació, la familiar i la de dansa. Les funcions de familiar són els dissabtes a les 17:30 i els diumenges a les 12 i 17:30, i igualment que els festius, que també fem aquests 2 horaris, sí? Doncs vinga, posem-nos-hi.
Començarem aquesta programació familiar amb l'espectacle Potser no hi ha final del Circ Pistolet els dies 18 i 19 de febrer. Nosaltres l'hem pensat especialment per Carnaval. És un espectacle absolutament transversal, és un espectacle de circ. Ells són uns acròbates extraordinaris, com podeu veure a les imatges. Fan servir la bàscula, fan servir les acrobàcies, fan servir un humor finíssim, tenen teatralment també uns personatges molt definits, un músic que toca amb els instruments més estranys construïts per ells, és a dir, una meravella d'espectacle de circ que val la pena. Després tindrem aquest any la companyia l'Estaquirot Teatre. L'Estaquirot ha decidit jubilar-se després de 50 anys de professió i és la nostra 20a temporada i ells ens han acompanyat des del principi i per tant els hi volem fer un comiat important i mostraran 3 dels seus espectacles. El primer és La pastissera i els follets, els darrers espectacles. El 25 i 26 de febrer, L'aventura d'avorrir-se, 4 i 5 de març i el Jan tot li fan 11 i 12 de març. L'Estaquirot és una companyia que fa un tipus de titella supercuidat, super ben fet, la relació igualment amb el públic per la seva part, després de tants anys d'experiència, és extraordinària. Jo penso que realment es mereixen que vinguem, es mereixen que totes les sessions que puguin tinguin el màxim de plenes i que jo us aconsello de veritat que vingueu a veure l'Estaquirot en les seves últimes actuacions a Barcelona. Després tindrem una companyia que no fa 50, però també té molts anys d'experiència, que és el Teatre Mòbil i que ens presentaran l'Odissea del riure perdut. Això ho faran els dies 1, 2, 15 i 16 d'abril. Fixeu-vos que entremig queda una setmana, però just és Setmana Santa, llavors descansem també aquests dies. Teatre Mòbil és una companyia que sempre ha buscat el riure, en aquest cas justament estan buscant el riure d'un país que es diu Bufilàndia, on el rei i un bufó l'han de trobar perquè realment aquell país està força trist. Una altra proposta és Núvol Núvol, de la companyia Periferia Teatro. Ells és una companyia de la comunitat de Múrcia, però que allà on va, a Galícia, a Euskadi, a Catalunya, fa els espectacles amb la llengua del país i justament aquí ens la farà també en català. És una companyia superpremiada. Aquest espectacle en concret té el Premi Drac d'Or, el millor espectacle de la Fira de Titelles de Lleida i del 21, i el Premi del millor espectacle de titelles i objectes a FETEN, que és una fira d'àmbit estatal, la més important, doncs allà també té el premi del millor espectacle d'objectes. Una companyia d'una grandíssima sensibilitat, on ara ens proposen un joc poètic sobre la idea de l'amor romàntic que se'ns transmet des de la infància. Dit així, dius exactament què, però vist és molt senzill, és molt senzill, molt primari i realment està arribant als sentiments més profuns a partir d'aquesta senzillesa i aquesta bellesa. Una altra proposta que ve després és musical, La Tresca i la Verdesca. L'espectacle és Maquinaigües. Ells fa 10 anys, una mica més de 10 anys, els van encarregar de celebrar, de fer una peça especial pel 10è aniversari de la Torre d'Aigües de Cornellà que abastia la ciutat de Barcelona, i a partir d'aquí ells van fer unes composicions, van treure un disc i més de 10 anys després han recuperat aquestes peces per construir, sota la direcció del Guillem Albà, un espectacle musical teatralitzat en el qual justament el que es mostra és aquest esforç del ser humà per poder anar avançant, per poder anar construint i per poder anar fent d'una manera conjunta el bé comú. Acabarem la temporada familiar amb Alma, de la companyia La Bu Teatre. El dia, aquesta només la tenim un dia per acabar, és dins del Segle de Remenuts, és a dir, que això és pels més petitons de tots, i estarà el dia 21 de maig. La Bu és una companyia que fa sempre teatre visual, que mai utilitza text, que és d'una gran bellesa plàstica. La tècnica és depuradíssima. En aquesta ocasió hi ha la Rosa només l'actriu actuant, però normalment són 2 o 3 components, i ens parlen del pas del temps, de les 4 estacions, primavera, estiu, hivern, tardor, i utilitza una sèrie d'elements que estan tots posats al damunt de l'escenari i que, com veieu, va construint aquest món màgic, aquest món oníric, que evidentment connecta no només amb els més petits, tot i que és per ells, i la bellesa de l'espectacle connecta amb tothom. Ara ja entraríem en la programació de dansa entre els mesos de febrer i maig,
que, de totes maneres, al febrer no tenim res, però al març sí, perquè estarem dins del Festival de Dansa Metropolitana i que arriba a 12 ciutats i de la qual nosaltres al SAT en presentem 3. La primera proposta que presentem dins el festival és Beneath, de la companyia Thomas Nunn. Vull dir-vos també que en els espectacles de dansa, a l'acabar la primera de les funcions de cada espectacle, fem un col·loqui al final al vestíbul on convidem a cervesa o aigua i així ens ajuda a parlar amb la companyia i entendre de vegades la dansa contemporània, que sembla que costa, però realment són absolutament útils i interessants. Bé, Beneath, en qualsevol cas, és una proposta de la companyia Thomas Nunn, és un treball molt físic i molt amable. Després tenim La Casa Vacía, del projecte La Rua. Aquesta és una coproducció del festival i nosaltres al SAT. La peça és del País Basc. Ells fan teatre, dansa, és una barreja, és absolutament un espectacle molt transversal i ens presenten a partir de l'exposició d'una pintora, una exposició post-mortem, la relació també a través del teatre documental amb la seva parella. Doncs aquí ens estan presentant un espectacle sensible, un espectacle que reflexiona també sobre la solitud. L'últim espectacle que tenim dins del Festival de Dansa Metropolitana es diu Les Autres, és de la companyia d'Anton Laszky, són belgues. Aquest espectacle està, ells diuen a partir de 6 anys, jo personalment penso que és a partir de 8-10 i endavant, és a dir, és absolutament d'adults, però vull dir que ells fan aquesta proposta també per públic jove i el que ens estan plantejant, hi ha un text tota l'estona que en aquest cas ajuda a comprendre absolutament el per què fan el que fan, el per què es mouen com es mouen, un text que va estant durant tot l'espectacle, el tindrem en llengua castellana perquè és el que ells tenien traduït, i llavors aquí ens plantegen un món en el qual aquests personatges que habiten en una absoluta solitud, rodejats de plàstics i que ballen per combatre tota aquesta tediositat diària. Al final acaben plantejant-se, preguntant-se si potser el més rebel de tots els actes serà deixar-se fascinar per la vida. L'espectacle que tindrem després de Les Autres, ja al mes d'abril, 22 i 23, serà Somos, de la companyia Look at Things Different. Aquestes són dues noies, la Carla Cervantes i la Sandra Ejido. És una estrena, com les altres és un espectacle molt nou, però d'unes joveníssimes creadores poc conegudes aquí, però que es coneixen des en èpoques prepandèmiques 2 anys abans a la Xina, estan treballant juntes i acaben fent un treball molt íntim, molt de la seva relació entre elles dues, de les seves converses, de les coses que els hi passen, un treball físicament molt arrelat a terra, on elles s'enreden, fan diversitat de formes i acaba sent molt personal. Val la pena, realment. I ara ja, com està avançant les imatges, Black Sun serà l'últim espectacle de la temporada, 19 i 20 de maig, de la Maria Jurado. Aquest és el premi de l'Institut del Teatre de l'any passat. Es va presentar a finals de juliol en el Festival Grec aquest passat, però no ha tingut oportunitat de tornar a ser vist a la ciutat de Barcelona. Nosaltres pensem que és força interessant, és un treball també d'una gran personalitat, d'una gran singular que penso indica les noves tendències dels joves coreògrafs, com a mínim de la nostra ciutat, i ella ens proposa un viatge per la història cultural de la melancolia i la depressió, creant un espai que no presenta cap solució, sinó que ofereix una oportunitat d'obrir ferides i cicatrius, posar-les sobre la taula i començar a qüestionar-les i després solucionar-les. Bé, dit això, doncs ja ho sabeu, us esperem al SAT, qualsevol pregunta també que vulgueu ens truqueu, molta més informació a la nostra pàgina web i totes les gestions específiques de les entrades al nostre mail entrades@satteatre.cat. Moltes gràcies i bon any! Bon any a tots, encara que sigui tard. Moltes gràcies, Òscar. Molt bé, i acabarem amb música amb el Xavier que ens presentarà la temporada d'Ibercàmera. Gràcies, Òscar. Merci. Merci. Vols que ho vagi passant jo? Sí, hi ha un violí, no? Hi ha un violí. Jo crec que és... Espera't, perdona, Perdó. Anem a tancar tot això. No ha estat bé, però se no m'ha sentit... Sí. Bueno, si vols ho puc anar passant per aquí? No, se sent encara.
No? Ah, no, això soc jo. Vale. Per què ho fem, no? Sí. Bé, bon dia. Intentaré no allargar-me molt, que segur que tenim gana ja. Us presentaré la temporada d'Ibercàmera de febrer a maig. Enguany fem la 39a temporada amb 6 concerts, 3 al Palau de la Música i 3 a l'Auditori. Tots ells són concerts que van des del barroc fins al romanticisme, passant pel classicisme, i el que fan és bàsicament passar des del gran simfonisme fins als recitals més íntims. Bé, com ha explicat el José de l'Auditori, intentaré que escolteu molt música i no m'escolteu tant a mi. Per tant, comencem pel primer concert, que serà el 6 de febrer. Bueno, això ho pots passar, si vols, sí. Bueno, així va passant sol. El primer concert serà el 6 de febrer amb Maria Joao Pires i el Mozarteum de Salzburg. Ens interpretaran aquest concert que estem escoltant, que és el tercer concert per a piano de Beethoven. Un concert a cavall entre el classicisme i el romanticisme. I bé, aquest concert el completarà la Simfonia Júpiter de Mozart, que és l'última sinfonia composta pel compositor. Seguidament tindrem un recital aquí al Palau de la Música amb Leonidas Kavakos. Aquest mestre del violí és sol·licitat per totes les grans institucions musicals del món i vindrà acompanyat del seu col·laborador habitual, que és Enrico Pace, i ens oferiran un programa amb les sonates de Beethoven, Bartók, Ravel i Franck. Destacar, tot i que aquí estem escoltant la de Beethoven, destacar sobretot la sonata de Franck, que és una de les més belles sonates mai compostes per violí i piano. A continuació, el 8 de març, tindrem el debut a Ibercàmera de la internacionalment coneguda mezzosoprano Vivica Genò, que ve acompanyada de l'orquestra del Bach Consorvin, i amb el mestre Rubén Dubrovsky ens proposen una nit veneciana, on podrem escoltar una d'aquestes àries, ara mateix. Serà un monogràfic Vivaldi, amb les àries i les 4 estacions de Vivaldi. Bé, tenir un altre cop a Pinka Zuckerman, aquest mestre del violí, per interpretar-nos l'únic concert per aquest instrument compost per Beethoven és un gran privilegi, i vindrà acompanyat de la Simfonia Varsòvia, que és considerada una de les millors orquestres de Polònia, i amb el mestre japonès Tatsuya Shimono ens proposen aquest concert per a violí de Beethoven. Seguidament tenim a Theodor Currentzis, que aquesta vegada ve amb la seva orquestra, l'Orquestra Música Eterna, que és una orquestra de creació pròpia i amb la qual ha desenvolupat tota la seva carrera i està fent moltíssimes gravacions. I escoltem un dels seus males, tot i que aquesta no és la novena, que és la que interpretaran, és perquè tingueu una idea.
acabarem la nostra temporada amb un concert que ens fa especial il·lusió perquè serà l'avançada del nostre 40è aniversari i ho farem amb una obra, un monument arquitectònic del repertori barroc, que són les variacions Goldberg de Bach, interpretades per la pianista russa Bàrbara. I serà aquí al Palau de la Música el 23 de maig. Bé, només recordar-vos que tots els concerts són a les 8 del vespre i tenen una durada d'una hora i mitja aproximadament, amb 20 minuts d'entreacte. I bé, això és tot. Us deixo tranquils i moltes gràcies. Us esperem a Ibercàmera. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Doncs moltes gràcies a tothom per venir. Teniu feina, perquè teniu molta programació per triar i res, teniu una setmana encara per fer la tria del sorteig. Espero que pugueu gaudir molt de la cultura i que aneu a tots aquests equipaments i a tots els altres que teniu a prop, que els podeu trobar a la web. Moltes gràcies.